Això que acabem de veure és el documental més vist de la història del sense ficció. Dimarts el van veure 1.100.000 persones a Catalunya. Una prova de l'interès, de la passió que desperta l'1 d'octubre, encara 3 mesos després. Un dia que per uns va ser un acte democràtic sense precedents. Per uns altres, un acte il·legal que fractura la societat. En això probablement no ens posarem mai d'acord, però en el que sí que ens podem posar d'acord avui és que 3 mesos després de l'1 d'octubre encara queden moltíssimes incògnites per resoldre. Com es va gestar l'1 d'octubre? Com van arribar les urnes fins als col·legis electorals? Per què el sistema informàtic va fallar? Avui intentarem donar resposta a algunes d'aquestes preguntes, a alguns d'aquests interrogants, i farem una cosa encara més important. Donarem veu, escoltarem a persones que van ser protagonistes d'aquell 1 d'octubre i que fins avui no han volgut parlar. Avui han considerat que era el dia per fer-ho per primera vegada davant d'un mitjà de comunicació. I veurem imatges inèdites de l'1 d'octubre. Aquell dia, l'1 d'octubre, vam rebre milers de vídeos dels espectadors, de vosaltres, a través de les xarxes socials, a través del WhatsApp. Algunes no han passat mai per TV3 i avui les veurem per primera vegada. Farem tot això en aquest programa especial, aquesta gran nit de l'1 d'octubre, que hem titulat Veus del UO. Unes veus que aquell 1 d'octubre van viure escenes com aquesta. De sobte, va arribar, jo estava a la reixa i ho vaig veure des de dins, un cotxe marxa enrere a tota velocitat i d'allà van sortir 10 urnes embolicades amb bosses d'escombraria. Això intentarem entendre en els pròxims minuts. Com arriben les urnes als col·legis electorals? Dèiem a l'inici que aquesta nit ens volem posar sobre la taula les grans incògnites que encara queden sobre l'1 d'octubre 3 mesos després i per descomptat que aquesta és una de les grans incògnites que hi ha ara mateix. Com s'ho van fer per aconseguir que a tots els col·legis electorals de Catalunya hi hagués una urna? I això ho sabrem amb en Dani, que va estar custodiant-ne una en les últimes hores, en les hores abans de les votacions en un centre electoral de Rubí. Dani, bona nit. Hola, bona nit. I amb la Laia Vicenç, que és coautora amb el Xavi Tadó d'aquest bestseller, perquè això ja és un bestseller, que aquesta setmana arriba a la 5a edició. Operació Urnes, un treball periodístic excepcional que intenta donar resposta a aquesta pregunta. Com van arribar les urnes als col·legis electorals? Un treball impecable que parteix d'un article que va escriure la Laia i el seu company Xavi pel diari Ara, que és l'article més llegit de la història del diari. Sí, això ens van dir. Bueno, va tenir moltíssimes visites, també perquè va sortir just quan la gent volia llegir-lo. Es preguntava això. Exacte, que va ser... Hem votat com han arribat les urnes, si els últims dies venien d'interceptar paperetes, en diverses poblacions, com han arribat les urnes. I llavors ho vam treure diumenge a la nit, a la versió en paper el dilluns, i sí, ho va petar. Literalment, ho va petar. Laia, què devia pensar, o què va pensar, si ho saps exactament, el Lluís, quan va veure que les urnes arribaven a tots els col·legis electorals? Suposo que devia tenir molta satisfacció perquè era l'encàrrec que ell mateix havia fet i que s'havia compromès, que a tot arreu es pogués votar, i suposo que devia sentir molta satisfacció. Qui és el Lluís? El Lluís és la persona que compra les urnes, que les paga de la seva butxaca, 100.000 euros. Un multimilionari? Clar, jo no sé el seu compte corrent, però podia pagar-les.
i les paga en una empresa, bueno, les encarrega en una empresa de la Xina i les porta cap aquí. I és la persona, diguéssim, que fa la comanda. I tot això ho fa Laia per encàrrec d'aquí? Ella ens explica, quan es posa en contacte amb el Xavi i amb mi, ens explica que ho fa una mica per iniciativa pròpia. No ens amaga, òbviament, que té contactes amb el govern, però ella ens diu que ho fa per iniciativa pròpia. Hi ha una cosa que fa pensar que té contactes amb el govern o que és visionari. Que és que, i podrem veure el detall perquè tenim aquí una de les urnes de l'1 d'octubre, és que en les brides vermelles d'aquestes urnes hi ha gravada la inscripció 1 del 10 del 2017, 1 d'octubre. I això et consta, Laia, que es va fer molt abans, o com a mínim una mica abans, Una mica abans. que el govern anunciés quan seria la data i la pregunta del referèndum. O sigui, és evident que el Lluís tenia contacte amb el govern, això és obvi, no? I ella ens va explicar que a l'hora de fer l'encàrrec de les urnes i de les brides, i de les tapes, diguéssim, de tot el pack, es va com arriscar una mica, bueno, almenys va fer una mica, sí, una mica... Home, alguna cosa devia saber, no? Òbviament devia saber quins dies es pensava el govern de fer el referèndum, però que va fer la comanda abans de que estigués formalment convocat sí que ens ho va explicar. Laia, ens has dit que la compra es va fer a la Xina, d'aquest model d'urnes que ja tothom coneix. Sí. Però i després el viatge de la Xina fins aquí? Van arribar fins a Marsella en vaixell, van estar uns 23 o 24 dies i de Marsella van estar uns dies al port, van passar el control aduaner, que en el llibre expliquem què va passar, perquè... Com el van passar? Exacte. Quina frase van dir? La frase va ser que volien... Perquè tu al final a la duana has de donar una explicació de per què portes tantes urnes, exacte. No? Van dir que volien fer un homenatge a una colla castellera de la Catalunya Nord. Amb urnes? I va colar. Bueno, sí. Que volien fer com un castell gegant amb urnes, no? Gegant, amb urnes. I llavors des d'allà les van portar en un magatzem de la Catalunya Nord, on van estar amagades. Algunes van baixar directament el mateix dia, van entrar i es van portar en furgonetes cap a baix, cap a Catalunya, i d'altres es van quedar uns dies més. Els atemptats del 17 d'agost posen en problemes, diguéssim, tot l'operatiu perquè es tanca la frontera per l'operació Gàbia per atrapar el terrorista que havia fugit i es dupliquen els controls i tal, i això va paralitzar una mica l'operatiu, però al final es baixen primer a 8 magatzems a Catalunya i d'aquests 8 magatzems a 40. I de 40 als magatzems a les cases particulars o a trasters o els últims dies abans del referèndum. L'operació parteix de Lluís, que comença a col·laborar amb una persona de confiança i que, a més, té un contacte també a la Catalunya Nord, que és qui facilita que s'emmagatzemin allà durant tot aquest temps. Per tant, l'operació comença controlada per tot just 3 persones, però clar, d'aquí a fer arribar les urnes a tots els municipis, essencialment avui volem parlar de Rubí, de com han arribat a Rubí, la cosa s'ha d'anar estenent. I ha d'anar entrant molta més gent a la cadena. Exacte, era com una taca d'oli i com un engranatge que funcionava a la perfecció. És a dir, el Lluís i els seus 2 principals col·laboradors confien en primer una desena de persones i aquestes persones a la vegada confien en més gent i cada vegada es va estenent més i més i més i més. I cada vegada quan va baixant a la cadena o a la piràmide de jerarquies, diguéssim, d'aquest operatiu, la gent implicada creix exponencialment. Llavors, al principi eren 3, però al final ja són milers. Aquests milers de persones són totes d'un mateix partit? No. Nosaltres hem parlat amb moltíssima gent implicada i hem parlat amb gent de la CUP, amb gent del PDeCAT, amb gent d'Esquerra. És veritat, potser, que sobretot al principi es focalitzava més amb gent d'Esquerra, però els últims dies, quan la cosa ja arriba als municipis i es distribueix a particulars, era gent de tot arreu. Dani, quin és el primer moment en què tu vas veure una urna a Rubí? Jo el primer moment que vaig veure la urna va ser quan va arribar a l'institut on jo estava. Abans no. Abans no en sabia res de la urna, ni qui la tenia ni on estava. L'1 d'octubre era un diumenge, dissabte, el dia abans, tu ja estaves al col·legi
on havies de votar, no? Exacte. El dia abans vam entrar al col·legi a les 3 i a partir d'allà vam estar fins al diumenge. I va arribar una urna? Sí, bé, de fet... Va caure del cel? No, va sortir del maletero d'un cotxe. D'acord. Tu el vas veure, aquest cotxe? El vas veure arribar? Sí, el vaig veure arribar perquè jo era el responsable del centre i és el que, quan feia un quart d'hora que havíem entrat a l'institut, que estàvem mirant, la nostra primera missió era saber a on amagar les urnes. I estàvem discutint, ja em semblava que havíem trobat un lloc on amagar-les. Em truquen al cap d'un quart d'hora d'entrar allà a l'institut i em diuen d'aquí un quart d'hora ho tens. Jo vaig demanar, sisplau, que aviam si m'ho podien atreçar, em van dir que no, que era impossible, que ja estàvem viatjant. Llavors vam haver de canviar de plans i fer una minicimera i organitzar tot l'operatiu per vigilar i per després treure les urnes del cotxe. I em sembla que a prop de l'Institut de Rubí, on tu et trobaves, hi havia unes runes. No, però a dins de l'institut. La nostra idea original era posar-ho dins d'uns contenidors, dels contenidors de la brossa, que estaven buits. Vam fer deixar la gent la brossa allà en un raconet, que la gent no sabia per què, en comptes de tirar-la al contenidor, doncs els feien deixar en un racó. I la idea era posar les urnes a dins del contenidor i la brossa per sobre, perquè si venia algú allò veiessin brossa i no en fessin cas. Llavors, el que vam trobar després de pensar-ho molt, allà a l'institut hi ha quan es va construir l'institut, hi van trobar unes restes romanes, una lacus, juntament amb el tors de Dionís i això. Bé, doncs la lacus aquesta, per la llei de la memòria, doncs es va obligar a conservar. Es va obligar a conservar i llavors va fer com un quarto allà, al voltant de la lacus, i a sobre un vidre. Bé, des de dalt es veu la lacus, però el que passa és que al costat de la lacus, on acabava la lacus, on hi havia el mur de la lacus, es va deixar com un espai, com un zulo, d'1 metre per 1 metre, que es centra per una porta petita i que a més no està no té ni rajoles, vull dir que es va deixar allà tal com estava, encara hi ha els sacs de la construcció. I aquestes urnes van passar la nit allà? I aquestes urnes van passar la nit allà. Això, Laia, no va passar a tots els llocs. En molts punts de votació van arribar al mateix dia. Exacte. En alguns, fins i tot, van arribar a dormir en cotxes que estaven aparcats davant dels centres de votació. Sí. Cada coordinador local ho va fer una mica com va voler. Exacte, en funció de si hi havia molta gent o no hi havia molta gent a dins dels col·legis, en funció d'una mica... Cada persona o cada municipi es va autoorganitzar i llavors cadascú va deixar una mica el seu criteri. I el tema dels maneters dels cotxes ens hi hem trobat en molts municipis que ens ho han explicat que ho van fer així. Deixar un cotxe aparcat a la porta del col·legi tota la nit amb la urna al maleter. Laia Vicens, Xavi Tadó és autora d'aquest llibre, Operació Urna, amb pròleg d'Antoni Bassas, editat per Columna, en què s'explica aquest treball periodístic que relata aquest viatge que comença a la Xina i acaba fins a tots els centres de votació, com és el cas del de Rubí. Moltíssimes gràcies, Dani i Laia, per haver vingut aquesta nit a Veus de l'UO, aquest programa especial que estem fent